d'aquesta ciutat i d'aquesta comarca, perquè bona part dels actes de celebració, ben dit, els actes acadèmics i formatius de la Pamèrida del 175 aniversari del tren, doncs han tingut lloc en aquesta casa. Convidar-vos, els que no ho heu fet encara, que visiteu l'exposició. L'exposició hi serà fins al maig, per tant, encara hi ha temps per aprofitar-la, aquesta exposició, que és una d'aquestes exposicions que s'ha de venir una vegada i una altra i una tercera i una quarta tampoc fa mal, perquè hi ha molta substància i molt de contingut. Em sembla que estem a la recta final dels actes d'aquest centenari, segons m'informa la nostra sòcia del Centre Històric Miquel Biada. Sembla que només quedarà una altra xerrada. Sí? Una o dues. Una o dues. I bé, aquesta és la primera de l'any i per tant ja la que enceta la recta final, i ens acompanya doncs el Marc Rodríguez, que és el cap de l'àrea de gestió de patrimoni històric de Ferrocarrils de la Generalitat, que jo crec que és una persona molt encertada. Jo no el coneixia, però he estat parlant una estona amb ell, i a l'empresa de Ferrocarrils de la Generalitat ha fet tots els papers de l'AUCA, perquè diu que va començar enganxant maquinària i que ha fet pràcticament tots els papers de l'AUCA. Per tant, una persona que coneix l'empresa, Ferrocarrils de la Generalitat és una gran empresa del país, i coneix l'empresa doncs per tot arreu. I per tant no és debades doncs que li han encarregat la gestió del patrimoni històric, sobretot perquè té el que s'ha de tenir quan parlem de gestió del patrimoni, que és passió. Perquè diners normalment no n'hi ha. Però si no hi ha diners i a més no hi poses passió, ja estem acabats. En Marc Rodríguez és una persona que té passió, li sobra, i espero que per molts anys Ferrocarrils de la Generalitat hi aboqui un pressupost mínim, com a mínim, per anar veient per aquest patrimoni. El patrimoni no només maquinària, no només instal·lacions, no només enginyeria, sinó també tot el patrimoni documental, que si a Déu plau algun dia doncs veurem transferit a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que és on ha d'estar, perquè també hi ha el fons de la Marinista i Terrestre i Marítima, i per tant doncs Arxius en Línia, que és on hi ha tota la documentació que es conserva en aquesta casa i de l'Arxiu Nacional, doncs sigui consultable per tothom en qualsevol hora del dia, en qualsevol dia de l'any, en qualsevol moment. Res, no m'arrotllo més, només dono la paraula a Antoni Llorente, que farà la presentació del ponent. A tots vosaltres us agraeixo la companyia, molts heu repetit i alguns heu vingut a totes les conferències, crec que els hauríem de donar un premi als que han vingut a totes les conferències. Els que no heu vingut a totes les conferències, sapigueu i recordeu que el canal de YouTube de l'Arxiu Comarcal del Maresme les teniu totes enregistrades, per tant, si us heu perdut alguna, teniu la possibilitat de recuperar-la, com aquesta mateixa, que també serà enregistrada i que per tant serà recuperable en els propers dies. Res més, moltes gràcies i us saludo. Sí? S'escolta bé? Sí. Bueno, gràcies, Alexis. Molt bé, ha dit Alexis. Estem a la part final d'aquest 175 aniversari que va començar, o que vam fer el 28 d'octubre. Avui donem també la benvinguda al regidor de Promoció Econòmica, Joan Sàrries, que és el successor de Núria Moreno, que ja havia vingut aquí moltes vegades, que és filla de Ferroviari, la Núria Moreno, de Ferroviari. Bueno, des del Centre Històric hem organitzat aquesta conferència, on també celebrem l'aniversari avui. Estem encara al 160 aniversari dels trens que gestiona els Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Volem donar les gràcies en primer lloc al nostre conferenciant, Marc Rodríguez, i li demanem també que les faci arribar també a la Núria Rodina i la Laura Llebre, de Relacions Públiques i Protocol de Ferrocarrils, que vull destacar la gran col·laboració que han tingut amb nosaltres, obrir-nos
la col·laboració que hem tingut i volíem coincidir amb la conferència i l'exposició itinerant que han fet aquest aniversari, que finalment ha pogut ser per problemes d'espai, ja que tenim la planta baixa l'exposició del 175 aniversari. I per acabar aquest capítol, li agraïm també a Alexis Serrano, de l'Arxiu Comarcal, totes les facilitats i suport que sempre s'ha donat. Seguidament passo a donar algunes dades generals de la conferència, abans de passar-li el torn al nostre conferenciant, que les ampliarà i donarà més informació. Són 160 anys des d'aquella companyia, aquella antiga companyia anomenada Ferrocarrils de Sarrià a Barcelona, que en poc temps es va convertir en un transport públic massiu de viatgers, per transport ferroviari. Semproni, que va ser el conductor oficial de Barcelona, va dir que va ser també el mitjà que agafava l'alta policia de Barcelona per anar a les seves torres a estiuallar al centre de la ciutat. Em recordo que quan era petit, hem parlat abans de les emissions de Castellet, no? Jo em recordo que vaig passar la meva primera infantesa, perquè soc nascut a Manresa, però porto ja gairebé tota la vida a Mataró, no? Com si fos un fill adoptiu de Mataró. Em recordo que quan era petit, bueno, el meu pare portava màquines de vapor a Sant Vicenç, fins que aquestes van desaparèixer i va venir a Barcelona. Bueno, hi havia dues estacions, a Sant Vicenç Castellet, una la del Carrilet, familiarment li deia el Carrilet, i era la dels catalans, i l'altra era tota la vida, probablement la del nord, que anava allà a Renfe, però tota la vida era l'estació del nord. I la de Catalans es deia Companyia General de Ferrocarrils Catalans. Es deia així perquè van integrar tres empreses ferroviàries, si m'equivoco ja no m'ho dius, de vies mètriques que explotaven les línies Caminos del Hierro del nord-est d'Espanya, entre Martorell i Barcelona, Ferrocarril Central Català, entre Martorell i Igualada i Tranvia, o Ferrocarril Econòmic de Manresa, entre Manresa, Berga i Guardiola de Berga. La de Sant Vicenç, Castellet i l'estació era també d'una línia que anava a Manresa per un cantó i cap a l'altre, cap a Barcelona, per Monistrol i Olesa, tot per una altra, i era de via d'ample mètric, i li dèiem, com he dit, familiarment sempre el Carrilet. No? A l'estació del nord s'enllaçava amb un ramal i una estació que hem parlat abans molt gran, no? Que em sembla que m'ha quasi que hagués estat allà. Des de la via mètrica, a la via ampla, on es transportava la potassa de les mines de Súria als vapors del nou de Renfe. El nostre conferenciant d'avui, en Marc Rodríguez, també amb una àmplia tradició familiar ferroviària, és el responsable de gestió del patrimoni històric de Ferrocarrils. Per això, i des d'aquí, li desitgem tots els èxits possibles, com ha dit l'Alexis. I sobretot, que el seu departament tingui un pressupost suficient per garantir la preservació i difusió del material històric, puguin seguir circulant en un d'ells els dies festius, com ara. No? Ara fan circulant cada 15 dies, ara si pot ser cada setmana, i que segueixin fent els trens turístics com ho fan ara, no? El tren dels Jacs, el tren de ciment de Pola de Lillet, i més endavant, si pot ser ja, més de nou. No? Li donem també la rebona per l'espai de preservació d'aquest material històric que s'ha fet a Martorell i que és un espai, es diu un espai de la via mètrica, on es poden visitar moltes locomotores, cotxes, vagons, que van prestar servei a línia Llobregat, a Noia, a tot el llarg del segle XX. No? El nostre conferenciant ens explicarà d'això i moltes més qüestions, com les funiculars i els trens de cremallera, que passo a exposar alguns petits detalls. El tren de cremallera de Montserrat va ser, ja es dirà quin any va ser decorat, per la companyia Ferrocarrils de Muntanya a grandes pendientes. Es deia que la novetat en aquell temps, que en Mubiola m'ho ha dit alguna vegada, en Xavier, que la novetat d'aquells temps va ser que enllaçava amb els Ferrocarrils del Nord i es podia anar i tornar des de Barcelona a Montserrat en un dia, en un sol dia. Un dia em sembla que m'ho vas dir també. Desgraciadament, el tren cremallera de Montserrat va tenir un greu accident el 1953.
amb molts morts i bastants ferits, dos trens que es van quedar sense, un tren que es va quedar sense frens i va topar amb el següent i amb el tercer. I va estar 50 anys tancada fins que Ferrocarrils de la Generalitat la va recuperar i va canviar tots els elements de seguretat i totes les vies les van fer, les vies de Camellia les van fer noves. No? Després el Camellia de Núria es va inaugurar el 1931, si no m'equivoco, per part de, també de la mateixa empresa, que era el que abans hi havia molta gent que anava a Montserrat i també anava molta gent al monestir de Núria, no? I és la línia de ferrocarrils de més altitud de la península, em sembla que arriba quasi als 2.000 metres, em sembla que arriba a 1960 o algun més, no? Seguim ara amb els temes dels funiculars, que opera Ferrocarrils de la Generalitat, que són el de Santa Cova de Sant Joan, a Montserrat, també el de Gelida, que coneixes bé el que vius a Gelida. No? Va ser l'única de tota la península que feia transport públic, no només turístic, quan es va inaugurar, això que deia. No? I el de Vallvidrera, inaugurat per l'empresa de Ferrocarrils de Sarrià a Barcelona, per unir Sarrià i el poble de Vallvidrera. En definitiva, totes aquestes empreses ferroviàries van caure en fallides, acabant amb la seva existència com a empresa privada, algunes d'elles després de la Guerra Civil no poden continuar. Hi ha sigut la qüestió pública que ha hagut de sortir al pas perquè ho poguessin fer. La dels catalans l'any 1976 va passar a l'Estat i el 79 va ser traspassada a la Generalitat que va fer el Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. El mateix va passar fora de Catalunya, al País Basc, que van passar empreses privades, algunes petites, i la més forta era el Ferrocarrils Vascongados, a FEBE van passar i van ser traspassats al govern basc i va fer Euskotren. El mateix va passar a València, que eren empreses privades, van passar també a FEBE i després van passar a Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, els de Mallorca, van passar als serveis ferroviaris de Mallorca i ha quedat sempre ha quedat una empresa privada i continua, que és la Ferrocarrils de Sóller, de Turístico Sóller, que tota la vida han sigut els mateixos. No? Han transferit a la Ferrocarrils de la Generalitat la línia de Lleida a la Rua Segur, que són uns 87 quilòmetres, em sembla, de via ampla, de via ibèrica, amb tota la dificultat orogràfica que comporta aquella línia. Han fet tres nous, no? I el que s'ha fet, ja ha estat molt bé que es fes, són canviar els horaris per millorar els enllaços amb els AVEs i amb els trens d'alta velocitat de mitja distància, els abans, i la gent pot venir a Barcelona en menys d'una hora. Dir també que s'ha transferit també la línia de Lleida a Cervera, o està a punt, es veu, a punt, i de Cervera a Manresa, que dins de Manresa es connectarà amb el enllaçarà amb el de Renfe, si és a Barcelona. I sé que Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha comprat trens nous i posarà en marxa el 2025. Bueno, el nostre conferenciant ens parlarà en més detalls amb imatges i història, passada i futura, tot el relacionat amb la Ferrocarrils de la Generalitat, que a part de les línies ferroviàries, també, després ferroviàries també, i després empreses privades fallides, com les de estacions d'esquí, que són de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya Turisme, que és una filial de Ferrocarrils, no? Que són l'estació de Molina, l'estació d'esquí de Molina, la de Boita Vall, de Gualter, Vall de Núria, no? I Port Reiner, també, sempre són sis. No? La s'han rescatat com a empresa pública i a través de la filial. I res més, ara passo la paraula a Marc Rodríguez. Gràcies, quan vulguis, i Marc. Bé,
fer, no sé si tinc molt més a dir. Ho intentarem, intentaré posar una miqueta a la història del ferrocarril sobre la taula. M'agradaria fer només un agraïment públic, que ja m'ha fet l'Antonio particularment, de la posta en marxa de l'espai de la Diamètrica. Present aquí tenim el senyor Toni Gras, entre el públic, i des d'aquí m'agradaria, perquè va ser precisament ell el primer impulsor, com el predecessor meu, com a responsable del patrimoni històric del Ferrocarril de la Generalitat, i ell sap bé quina és la lluita que comporta posar en marxa un espai com és el de la Diamètrica. Per tant, moltes gràcies, Toni, per la teva dedicació. Bé, tot seguit entrarem en matèria. Com hem dit, el Ferrocarril de la Generalitat té una història de 160 anys. La història real dels ferrocarrils i la seva creació només es remunta a 44 anys. Sense aquests 160 no entendríem aquesta història. Els seus orígens es remunten, com hem dit abans, a l'Antonio, a 1851, en la primera concessió del tren de Sarrià. Aquests 160 anys d'història han configurat una xarxa ferroviària molt singular, perquè ha sigut molt variopinta. Com hem dit, tenim funiculars, tenim trens de cremallera, telefèrics, telecàdires... Tot això adaptat a tot el territori català. Ferrocarrils opera línies de ferrocarrils tant suburbans, com de mercaderies, com de cremalleres, funiculars, telecàdires... I també gestiona la línia regional de Lleida, amb ampli veu. També el tren turístic del tren del Ciment, que té una curiositat, que és el tren de via més estreta de tot l'estat. Durant aquests 160 anys, les vies de ferrocarrils han participat a tot el desenvolupament dels esdeveniments històrics que han anat passant. Han contribuït tant al desenvolupament industrial com urbanístic, social, i han estat, sens dubte, doncs, una via de progrés en el que és el nostre país. Bé, el 1863 s'inaugura a Barcelona el tren de Sarrià, una línia de 4,6 quilòmetres, que enllaça l'estil del centre de la ciutat amb el barri homònim. Aquesta petita línia està construïda en ampli ibèric, en aquella època només es podria construir en aquest ample, hi havia una meva ordre que si ho especificava, i era la resposta a tot el creixement urbanístic que estava patint la ciutat de Barcelona. S'estenia des del pla de la ciutat fins a tot el que és els barris de Gràcia, de Sant Gervasi, fins al barri de Sarrià. Durant les primeres dècades de funcionament, el tren va ser remolcat per locomotors de vapor i cotxes de fusta. Una d'aquestes locomotores la podeu trobar en el Museu de Catalunya, a Vilanova. I en iniciar-se al segle XX, la progressiva urbanització de l'Eixample va convertir aquests trens en un fet merament anacrònic. I el 1905 la companyia decideix i pren la decisió de reformar-lo profundament. Va substituir la tracció a vapor, va passar a tindre una tracció elèctrica i a banda va canviar l'ample de via europeu. En aquest moment, el 1877, va haver una real ordre que permetria aquest canvi i va fer aquesta reforma. Per tant, va convertir el tren de Sarrià en el primer ferrocarril elèctric de Catalunya. Amb el temps, el tren de Sarrià va esdevenir un element essencial a la xarxa de transport de Barcelona. Tot el transport en aquella època estava en les seves passaroles, però començava tota aquesta expansió. Com us he comentat abans, la seva trajectòria que travessava els actuals barris de Gràcia, Sant Gervasi de Cassoles i Sarrià. Val? Fins a connectar durant més de 160 anys actualment els mateixos. Bé, aquí podeu observar en aquesta fotografia el que era l'estació primigènia del tren de Sarrià, del ferrocarril de Sarrià, ja aquella allà al carrer Palai, si no el podeu identificar, és allà on està el comboi. Aquesta és l'estació primigènia de plaça Catalunya. I després, tot seguit, aquestes locomotores de vapor, de les quals, com he comentat abans, teniu una mostra al museu, encara conservada, al Museu del Ferrocarril de Catalunya, a Vilanova i la Geltrú. Bé, ja entrem a la segona meitat del segle XIX, les línies de via estreta, popularment conegudes com a carrilets, que van començar a construir-se per tota Europa. Eren unes línies que tenien un ample de via inferior al normal, per tant eren molt més fàcils de construir, més econòmiques, i a més permetien uns radis de corba
més radicals. No? I això permetia que el ferrocarril arribés a zones on fins a llavors era inaccessible. A Catalunya tenim la primera línia. La primera línia que es va inaugurar va ser el 1885 i va ser entre Manresa i Corrents. Va ser explotada per la companyia del tramvia o ferrocarril econòmic de Manresa-Berga i resseguia les carreteres. Bàsicament, seguia la mateixa traça que la carretera. Passar igualment pel mig dels pobles. Tot seguit, ja el 1887 es va prolongar fins a l'estació d'Olban, a l'actual Cal Rosat, a tocar de Vera. I el 1891 es va construir el ramal fins a l'estació de Manresa Riu, per empalmar la companyia del nord, de Via Ampla. Ja el 1904 s'inaugura l'últim tram fins a Guardiola de Berguedà, fent que aquest ferrocarril arribi fins al que és la porta del Pirineu. Aquesta línia, més enllà de les seves característiques de carrilet, va ser una línia molt important perquè va recibir tot el Llobregat. Allà hi havia tota la indústria tèxtil en desenvolupament i de tota la mineria del Bages en plena auge i tota la del Berguedà. Per tant, aquest transport va permetre moure tant mercaderies com persones i va contribuir a tota la dinamització econòmica de la comarca. De tota aquella regió, que hem de pensar que en aquella època estava només basada a la pagesia. L'èxit d'aquest primer ferrocarril va impulsar després la construcció d'altres, com podrien ser el de Palamós a Girona i Banyoles, el de Reus a Salou i el de Sant Feliuenc i l'Olot Girona. Totes aquestes línies van tindre un gran èxit, van tindre una important contribució a la nostra societat i al nostre país. L'economia catalana sense aquestes línies pot dir que no hagués florescut com ha florescut fins ara, fins als nostres dies. Va ser un motor de modernització d'allà on passava. Per tant, sempre es diu que el ferrocarril per allà on passava donava vida. Bé, aquí tenim un detallet que és una locomotora tipus Berga, de les locomotores, aquestes concretament és l'estació de Sallent. Pensem que estava fent la maniobra per acoplar-se al tren de viatgers. Aquestes locomotores eren molt esteses al Manresa urbà. Aquí podeu veure la traça que us comentava abans. Tenim una carretera, aquelles carreteres primigènies, i al costat la via també primigènia. Li diré primigènia perquè realment actualment aquesta via no es permetria en circular. Bé, igual que passa per aquesta traça, passava pels pobles. Per tant, si em permeteu que retrocedeixi, hi ha un detallet aquí a la presentació amb la locomotora Berga que tenim a l'estació de Guardiola de Berguedà, on veieu la paratxispa gegant. Aquest ja era un nivell de seguretat que assolien ja en aquella època, perquè al transitar pel mig de les poblacions, aquell carbon seix, aquelles guspires que sortien per la pròxima anella, necessitaven d'una paratxispa molt més gran perquè no arribessin a les persones, no arribessin a les persones. Si veieu al costat del cilindre de la pròpia locomotora, veureu tot un carenat que també feia la mateixa funció. El que feia era protegir les persones, els viandants, perquè no poguessin introduir les mans dintre del propi vialatge en marxa de les pròpies locomotores. Bé, com a curiositat també, en aquella línia van circular les locomotores, una de les locomotores de via mètrica més grans d'Europa i úniques al món. Úniques al món per la seva tipologia, és una tipologia d'ara, però no és això que les fa úniques al món, sinó és el seu tènder davanter que, com podeu observar, a diferència de les altres tipologies garra de locomotores que hi ha a Europa, és totalment cilindre i això la converteix única al món. Molts tindreu el record de la Garrafeta, la famosa Garrafeta que teníem a Lleida al poble i que era explotada per Renfe en el seu moment, i el seu tènder, tant davanter com el tercer, era quadrat. I aquesta era una de les diferències fonamentals, evidentment la quadrilla també. Al final del segle XIX, els catalans tenien una devoció enorme pel que era la muntanya de Montserrat i es peregrinava al santuari, s'havia de pujar per un camí d'accés que era a la duresa de la muntanya, un camí de difícil accés, molt muntanyós, i llavors es va decidir construir un ferrocarril per fer i facilitar que l'arribada d'aquest monestir fos més fàcil. El 1881 es crea la companyia de ferrocarrils de muntanya de Grans Tendents, capital suís i català. Aquesta empresa s'encarrega la construcció del primer cremallera i la línia de cremallera s'inaugura el 1892. Per tant,
és una de les línies, ja no la primera de cremallera, sinó una de les línies més antigues del ferrocarril. Aquest tren emblemàtic de cremallera ràpidament es converteix en un atractiu i dintre dels seus paisatges és un reclam. A banda d'això té unes curiositats, no? Era molt curiós que en aquella època hi havia un guardabarreres que tenia un gos que el que feia era les delícies dels nens, perquè els nens els encantava, perquè el vestien amb la gorra, amb el fanal, i el portava allà a la barrera. I ell s'estava ben quiet allà a la barrera. Al final, si mirem el ferrocarril, entenem que té aquestes curiositats, no? I una d'aquestes era aquesta. Però als anys 50, malauradament, el cremallera comença a decaure, malauradament passa amb els ferrocarrils, per manca d'inversions i, a banda, per l'accident que abans hem comentat. Val? Aquest accident de 1953, el problema que té és que va generar molts morts i va generar aquesta desconfiança. Al final va provocar el tancament del cremallera el 1957. Als anys 90, el creixement del turisme, la mobilitat que havia millorat, fa que aquest boom de turisme arribi més a Montserrat. I es planteja des de la pròpia Generalitat recuperar aquest traçat del cremallera. Per tant, el 1999 es presenta un projecte de reobertura i finalment es fa realitat el 2003. Avui deia que el cremallera és un dels atractius turístics de la muntanya de Montserrat amb més visitants. Com a curiositat, ja abans ho ha dit l'Antonio, aquí ens trobem l'estació inicial. Aquella estació que era la inicial del cremallera i que empalmava amb la línia de via Ample del Nord, a l'estació de Castellbell del Vilar. D'aquesta estació, malauradament, només queda la via Ample, l'edifici continua sent el mateix, però de la banda de ferrocarril de muntanya de grans pendents i del cremallera no ens queda res. Més que la traça, en alguns punts, perquè a vegades la traça també s'arriba a perdre. Aquí podeu veure un detall de les locomotores primigènies de vapor de cremallera. Eren les locomotores d'aquesta, concretament està carregant l'aigua, el seu tender, un tender petit, per tant l'aiguada que tenia no és massa aiguada que les estem normalment acostumats en ferrocarril. I després d'aquesta càrrega entenem, això és l'estació de Monistrol Vila, entenem que faria el seu trajecte. Bé, aquí entrem ja al final del segle XIX, on Igualada, que és una població creixent, a l'Anoia, una important indústria de pionera. Després de moltes reivindicacions, molts anys de reivindicació, veu a complir aquell somni de connexió per una línia de ferrocarril. I aquesta línia de ferrocarril, que és el Ferrocarril Central Català, inaugurat el 1893, és una línia de via estreta, que dona servei a la capital de l'Anoia fins a Martorell, on pot empalmar amb el ferrocarril existent de via ampla. Per tant, ja s'enllaçava d'aquesta manera la capital de l'Anoia amb la capital econòmica i comercial del país, que era Barcelona. A principis del segle XX, la progressiva urbanització de Baix Llobregat comporta que vagin afavorint diversos mètodes de transport, des de tramvies a fins i tot creació de noves línies ferroviàries. La més important aquesta és la del 1912, que és el camí de ferro del nord-est d'Espanya, que és també de via estreta i que arriba a enllaçar Barcelona i Martorell. A Barcelona aquesta línia va tindre una estació mixta molt important, tant de viatgers com de mercaderies. És una estació que actualment coneixem com la Campana, era l'estació de Magòria, molt a prop del que és Plaça Espanya. La unió d'aquestes línies de via estreta a Martorell va propiciar llavors la comunicació directa entre Barcelona i la capital de l'Anoia. Aquesta nova infraestructura, evidentment, el que va fer és un element determinant pel creixement de totes les zones per allà on passava. Això és una cosa que es repeteix habitualment a la història del ferrocarril. Per allà on passa, genera feina, genera economia, és un motor. Bé, aquí teniu un detallet, que és l'estació d'Igualada. Aquesta estació actualment no existeix, és el centre d'Igualada, no és la terminal que actualment arriba. I aquí teniu l'estació comentada, la mixta, l'estació de Magòria. Encara no podeu veure la fotografia que la torre, perquè aquest és el viatge inaugural de 1912, encara no estava ni acabat. Bé, arribem al creixement de Barcelona, a l'expansió del ferrocarril. Des dels seus suburbis, el tren de Sarrià, el 1907,
ens arriba fins a la falda de Collserola. D'aquí enllaçava amb el funicular de Vallvidrera, també de la mateixa companyia. I un cop aquí, poc després, el senyor Carles Emili Montañés, un enginyer, va aprofitar un petit túnel que portava les aigües del pantà de Vallvidrera fins a Sarrià per instaurar un petit ferrocarril, i vull dir amb matisos això de petit ferrocarril elèctric que portava, travessava la muntanya per aquest túnel, aprofitant aquest túnel d'aigua. Veure l'èxit d'aquest petit ferrocarril, que simplement era un petit cotxe, la gent anava sortida i arribava al pantà de Collserola, ai, de Vallvidrera, perdoneu, va tindre molt èxit. Llavors li va fer plantejar-se l'expansió d'aquest ferrocarril, d'aquest tren de Sarrià. Va buscar a nivell internacional, va buscar finançament privat. En aquest cas li va arribar el Frederic Stirt Pearson el 1912. Van constituir la Societat Ferrocarrils de Catalunya. Van començar les obres del túnel de Vallvidrera. Aquestes obres van començar molt aviat. Però Pearson, malauradament, va morir a l'enfonsament de Lusitània, el 1915. Malgrat això, el projecte va continuar endavant i poc un any després, el 1916, ja es veia arribar el tren, el primer tren, a l'estació de les Planes. La construcció de la línia de ferrocarrils de Catalunya va introduir una novetat a Europa, val? Que era aquest ferrocarril nord-americà que es deia, s'anomenava col·loquialment interurbà. Per què? Perquè aquest model combinava la construcció del propi ferrocarril amb l'expansió ràpida, l'expansió urbanitzativa de les zones per allà on passava. Bàsicament per atreure viatgers i segurament per altres temes més rendibles. Entre el 16 i el 25, el desenvolupament cap al Vallès fa que les vies de ferrocarrils de Catalunya arriben a Sant Cugat, a Rubí, Sabadell i Terrassa. Els trens d'aquest model de model nord-americà, ja elèctrics, oferien un servei ràpid, còmode i molt fiable. La construcció de la nova línia va permetre als barcelonins descobrir també la Serra de Collserola, la banda de darrere de la Serra de Collserola, i els venedors de les Planes, i es van convertir en el lloc predilecte dels diumenges. El nou tren va contribuir a modernitzar tot el Vallès, però el somni tant de Pearson com del senyor Emili Montañés no era arribar només al Vallès, sinó connectar aquesta línia, que ja era d'ample internacional, i és important remarcar aquest ample, d'ample internacional, amb la frontera francesa. Perquè d'aquesta manera Catalunya tindria un ferrocarril a l'ample internacional que arribaria del port de Barcelona fins a la frontera francesa, per tant l'economia catalana estaria totalment beneficiada de la seva connexió amb Europa, cosa que l'ample ibèric en aquella època no facilitava. Bé, aquí tenim un detallet de l'estació de les Planes, no és el viatge inaugural, però sí que tenim un dels primers automotors d'aquests de fabricació americana, de la Brilliant Company. I bueno, ja veieu les característiques que tenen, ja era elèctric, ja... però la seva configuració era totalment tramviària, perquè era la confecció que hi havia d'aquests trens suburbans. I aquesta és l'estació de Terrassa, l'arribada del tren, ja una altra època una mica més posterior. Bé, entrem en el funicular, n'hem parlat. El Ferrocarrils de Muntanyes de Grans Tendents va inaugurar el 1917 el funicular de Montserrat a Sant Joan, aquesta línia de 503 metres de longitud, salvo un desnivell de 248 metres. És una de les línies de funicular amb més pendents de tot Espanya. I després de la seva inauguració va patir certes modificacions, es va modernitzar en dues ocasions, el 1926 i el 1997, i també es va modernitzar finalment la sala de màquines i el parc ferrocarrils el 2017. Prop d'aquest trobem el funicular de Sant Joan. És un funicular que es va construir el 1929 per donar accés per comunicar el monestir amb el camí de la Santa Cova. És una línia que té 262 metres de longitud i unes dures condicions climàtiques de la zona, i han fet que per orografia s'hagi tingut que reconstruir en diverses ocasions, per despreniments, per col·lapse de talussos, drenatges, etc.
El gener de 2018 encara es va suspendre allà per part dels ferrocarrils per dur a terme diversos treballs de millora, la renovació integral de la línia, la millora dels talús de drenatges i murs de protecció i substitució del bastidor de dos cotxes, aprofitant les xarxes existents per tornar-lo a reobrir. Tant aquestes obres de millora com la pandèmia de Covid-19 van endarrerir molt la seva reobertura, va tornar a posar en servei el 17 d'agost de 2020. Bueno, al final la situació és que aquest funicular no va desaparèixer i es va aconseguir preservar i continua donant aquest servei. No gaire lluny de Montserrat ens trobem un que evidentment li tinc molt afecte per la meva proximitat, que és el funicular de Gelida, que va ser inaugurat el 1924, tot just l'any que ve farem al novembre el seu centenari, i va ser modernitzat el 1982. Una línia no té una pendent destacable, però sí que és cert que té un recorregut dels més llarg, és 884 metres de longitud i un desnivell de 110 metres. És un funicular que va estar en perill, hem de dir-ho així, amb la crisi de 2008 i amb la crisi del deute públic, que va obligar al seu tancament. Finalment, després de suspendre's aquest servei, es va decidir fer una renovació per part dels ferrocarrils. El 3 de març del 2016 es va tancar i es va reobrir el 6 d'abril de 2019. Es va fer obres de millora a la infraestructura de via i es van refer i adaptar a la normativa actual tot el que és els dos cotxes. A més del funicular de Montserrat i el de Gelida de Vidrera, hi havia un cinquè funicular. Aquest cinquè funicular que tenia ferrocarrils estava ubicat a la pròpia Vall de Núria. És el que donava accés a l'hotel Puigmal. Era conegut popularment com el funicular de la Coma del Clot. Aquest funicular té una curiositat, i és que originàriament va ser instal·lat a l'exposició de 1929 i després, posteriorment, traslladat a Núria i va entrar en funcionament el 1942. Va estar fins als anys 80 en funcionament i després va ser substituït per un telecabina. Bé, aquí tenim un detallet del que és la pendent pronunciada que tenim al funicular de Sant Joan. I aquí una bendició, no sé de quina festa, això no hem tret l'altre llarg, del funicular de la Santa Cova. I el creuament, curiós creuament, del funicular de Gelida. I aquí el cinquè funicular, el de l'exposició universal, ja en temps moderns, com podeu veure, a la Vall de Núria, que és el que era el funicular de la Coma del Clot. Bé, a principis del segle XX, el descobriment de jaciments potàssics al Bages i al Berguedà ens porten a la necessitat de crear una nova companyia que pugui enllaçar tot el que és la conca del Llobregat. I es crea la Companyia General dels Ferrocarrils Catalans. Es crea el 1919, i en pocs anys empalma totes aquestes tres companyies primigènies, que era el Ferrocarril Central Català, el Nord-est d'Espanya, i acaba fent la connexió, les obres de connexió entre Martorell i Manresa per incorporar el ferrocarril o tramvia econòmic de Manresa-Berga. Què permet això? Permet que la xarxa de via mètrica catalana es converteixi en una de les xarxes de via mètrica més importants de l'Estat i més important de Catalunya. Més important de Catalunya perquè feia, diguéssim, el seu recorregut empalmava, venia des de la pròpia falda dels Pirineus fins al port de Barcelona. Per tant, la dinamització econòmica del territori era molt gran. La companyia va invertir molt, tant en material com en instal·lacions fixes, quan es van fusionar, i va renovar pràcticament als seus inicis tot el seu parc mòbil. Va adquirir noves locomotores, cotxes de viatgers, vagons de mercaderies. El seu parc de vagons de mercaderies era molt i molt gran. Entre les locomotores que hem vist abans, que hem vist un tastet, es destacaven aquestes locomotores que eren les més grans de via mètrica, que eren les tipus GAR. La creació dels ferrocarrils catalans va ser un factor clau en tot el desenvolupament de la Conca del Llobregat, molt i molt important, tant per la part de dalt com per la part central i baixa. Aquí tenim un detallet d'aquesta companyia, això és l'estació de Martorell Vila, on la curiositat no és el barret del factor,
sinó tot el personal que teníem a la pròpia estació. I aquí arribem a l'exposició del 29. Barcelona entra dintre d'aquesta exposició que impulsa una modernització substancial. Una de les reformes més importants que es duen a terme en aquella època és el soterrament del tren de Sarrià. El tren de Sarrià, jo vull pensar que passava pel mig de l'Eixample, baixava pel carrer Balmes, tot estava ple de cruïlles, tenies tramvies que entraven, persones que passaven, i per allà tenies el tren circulant. No era un tren que circulés lent. No era com els trens que tenim avui dia, a aquesta velocitat, però era un tren ràpid. Per tant, això provocava, malauradament, molts accidents. Es va iniciar el soterrament el 1926 i va durar 3 anys. Val? En aquest temps es va construir la nova estació subterrània de Plaça Catalunya, on es va també fer una galeria comercial annexa, la famosa Avinguda de Llum, que tots molts tindreu molt record d'aquella. Jo malauradament no en tinc. Faig. Faig, faig. Jo també he tingut algun tastet, també he de dir. Eren famosos quan se'n preparava d'allà. Bé, el soterrament del tren de Sarrià el que fa és que permet una millora substancial a la mobilitat i la seguretat de l'Eixample. També contribueix a modernitzar tot l'aspecte de la ciutat. I tots aquests carrils que abans passaven per dalt, ja no passen per dalt, passen per sota. Tot aquest soterrament del tren de Sarrià, els ferrocarrils catalans, també construeixen per la seva banda una nova estació, que és l'estació de Plaça Espanya, o sigui, allà en una línia des de l'estació de la Bòria fins a Plaça Espanya. Per tant, totes aquestes reformes de l'any 29 converteixen el que és la ciutat de Barcelona en una de les urbes més modernes a nivell de transport públic. Aquest impuls dona un coneixement d'aquesta ciutat, com és Barcelona, a nivell no només europeu, sinó mundial. Entrem de ple el cremallera de Núria. El cremallera de Núria, després de l'èxit que va tindre el cremallera de Montserrat, la seva companyia, Ferrocarrils de Muntanya, que van pendents, decideix agafar el repte de construir un ferrocarril des de Ribes de Freser per arribar al monestir, al santuari de Núria. Com bé ha dit abans l'Antonio, la seva dificultat era enorme, perquè està a una altitud de 1.964 metres. La seva topografia accidentada d'alta muntanya, els hiverns rigorosos, i van dificultar moltíssim les obres. Aquestes van començar el 28 i van comptar amb la participació de fins a 1.000 persones. 1.000 persones a pic i pala, perquè hem de dir que era a pic i pala. Ho veureu un detallet més endavant. El que veia Núria s'inaugura el 1931, es va convertir en un dels ferrocarrils de cremallera ja elèctrics més moderns d'Europa, i en aquella època, que no era favorable econòmicament, va tindre un èxit brutal. Aquesta acceptació popular va fer realment que la companyia de ferrocarrils de muntanya Gran Pendents no passés per dificultats econòmiques, perquè la construcció, com bé he dit, va ser molt dificultosa i va comportar una inversió molt important. El 1982 la Generalitat de Catalunya va assumir aquesta gestió de la cremallera de Núria i poc després va iniciar el procés de remodelació, millora de les instal·lacions, tot un procés que va culminar el 1986, on és incorporat dintre de la xarxa de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Aquí tenim un detallet de l'estació de Ribes de Freser a Via Ampla, on es poden veure els vagons originals. Aquests vagons originals, hem de dir que ferrocarrils de la Generalitat encara a data d'avui els té conservats en la seva totalitat, excepte dos d'ells que van ser modificats com a cotxe taller, un per a la cremallera de Núria i un altre per a la cremallera de Montserrat. Com bé veieu, venien per Via Ampla i venien a les plataformes del tren que venia de Puigcerdà. Les dificultats que es trobaven els treballadors eren aquestes. Tenien nevades, tenien despreniments, tenien grans dificultats. I per això, el nivell i volum de treballadors que van ser necessaris per poder concloure aquesta obra. Si mirem l'època, és una obra que es va fer en un temps pràcticament rècord. Estem parlant que s'inicia el 1928 i s'acaba amb una inauguració el 1931. També he de dir que a la inauguració encara hi havia aspectes i detalls a concloure de l'obra. Després entrem ja en els anys 30 i 40, això va ser una època de gran dificultat a la xarxa ferroviària catalana, tant la de ferrocarrils catalans, ferrocarrils de la companyia general i també per les línies de la xarxa ferroviària d'interès general. La crisi que hi havia posterior al 1929
i l'esclat de la Guerra Civil van provocar que la situació de crisi al ferrocarril fos molt profunda. Durant la Guerra Civil, aquí a Espanya es va donar una situació pràcticament inèdita a Europa, no? I és que els treballadors el que van fer és tot col·lectivitzar aquestes empreses per no que no fessin fallida i no fessin tancament, i van assumir la gestió directa. El Ferrocarrils de Catalunya, l'actual línia de Barcelona-Vallès, no va tindre, va funcionar pràcticament amb normalitat, i excepte, diguéssim, els túnels que estaven en construcció a la zona de Balmes. Es van fer servir per, durant la guerra com a burburí per emmagatzemar les armes que es feien en una petita fàbrica d'armament que, que hi havia a la zona del Puigcer. Els catalans van tindre la situació de que en la proximitat del front, els darrers mesos de la guerra, les tropes republicanes van anar en retirada. En aquest procés van patir molt perquè es van volar viaductes, es van volar ponts i moltes instal·lacions. La Guerra Civil ens acaba el febrer del 39, però la situació de la xarxa catalana queda en un estat pràcticament deplorable. El servei pràcticament no es pot iniciar. S'ha de recordar que és cert que la línia de ferrocarrils de Catalunya es veu menys afectada i en pocs mesos es pot tornar a iniciar el servei. No amb la normalitat que hi havia fins ara, però sí s'inicia el servei i es continua progressant en les obres de millora per poder recuperar aquesta infraestructura i aquest ferrocarril. Els catalans, això s'allarga fins al 1940. La xarxa ferroviària, després d'aquesta època, va ser d'inversions molt grans, va tindre moltes dificultats en tots els seus aspectes. Com a detall, podeu veure la destrossa d'un dels trams que hi ha entre Correig, entre la línia de Manresa i Guardiola, on pràcticament no queda absolutament res del pont que travessava el que és a data d'avui el tram Sallent i Correig. Arriben els anys 40 i la postguerra. L'estat, com hem dit, està molt i molt malament. Ferrocarrils de Catalunya, en aquest procés de recuperar la línia, inicia un procés de modernització. És aquí on entra en la construcció pròpia, i quan dic construcció pròpia és perquè quasi és una fabricació artesana dels trens coneguts actualment com a granotes, aquests que fem circular cada 15 dies i que voldríem que circulessin cada cap de setmana, però que malauradament no és possible, i que a més es construeixen partint de la base dels anteriors automotors, que tenia el Ferrocarrils de Catalunya, però modernitzar-los directament als tallers de Sarrià. Es converteix en un dels trens més moderns, més fiables de la companyia, i a partir d'aquí comença també en els anys 50 a ampliar-se tot el que és la trama dels ramals urbans amb soterrament de part de la línia. Els Ferrocarrils Catalans, aquesta modernització comença una miqueta més tard, estem parlant ja del 1955, amb l'arribada de les primeres locomotores dièsel que modernitzen tot aquest transport. A banda, també s'adquireixen nous automotors i, amb un temps més llarg, aconsegueixen anar substituint aquesta tracció vapor que tenien fins al moment i que progressivament es va substituint tant per l'elèctrica com la dièsel fins a la darrera locomotora de vapor que Ferrocarrils Catalans té en funcionament, que finalitza el seu servei i ha de dir el servei el 1968. Com a curiositat, quan estic dient el servei que prestava aquesta locomotora el 1968 era un servei regular de maniobres a l'estació de Fígols. Per tant, no pensem en un servei de viatgers. Ja no es feia aquest tipus de servei en aquella època. Aquí podem veure la modernització, el que us deia, no? Aquest detallet d'aquests automotors nous amb la locomotora Alstom 605, també pràcticament nova. I després ja arribem als anys 60 i 70, no? Aquesta va ser una època de crisi molt gran pel ferrocarril, l'automòbil va tindre un auge important, les comunicacions van millorar molt per carretera, i això va portar a que aquests anys es van anar clausurant diversos carrilets, no? Doncs el primer va ser el de Girona, després el de Tortosa. Ja al 72 es va tancar la línia Urbana-Guardiola. L'excusa d'aquella línia era que el projecte del Pantà de la Baells, bueno,
Tots sabem que quan fas una obra d'aquesta magnitud sempre es pot moure el ferrocarril. Bé, en aquell moment no era rentable, per tant es va decidir la seva clausura. L'any següent ja es va clausurar el Manresa Urbana. I al 77, la situació econòmica tant dels ferrocarrils de Catalunya com dels ferrocarrils catalans econòmicament és desastrosa. Hi ha una intervenció de l'Estat. L'Estat encarrega la que era l'ens estatal en aquell moment que gestionava la via estreta, que era l'empresa FEBE. El primer pas que fa és bàsicament intentar explotar les línies, però aquelles que no són rendibles, planificar el seu tancament. Dintre d'aquest tancament, el primer que va preveure és tancar el ramal de Martorell a Igualada. Aquest aniria prosseguit del de Manresa, del Martorell a Manresa. El fet és que tota la zona de la conca de l'Anoia, quan un boom popular i una pressió popular salven aquest ferrocarril, aconsegueixen que l'Estat no tanqui aquest ferrocarril i tampoc es porti el tancament del Manresa, del Martorell Manresa. Posteriorment, es restaura la democràcia a Espanya i ja arriba la Generalitat. La Generalitat com a tal, un cop va recuperant aquestes competències, el que fa és agafar aquestes línies de tutela estatal i absorbir-les per tal de que no quedin en tancament. Assumeix tota la seva gestió i comença, diguéssim, a preparar aquell ens que ha de gestionar aquestes línies. És aquí on entra la creació dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. El 79 es crea la companyia i a partir d'aquí, durant els seus primers anys, es dedica a rehabilitar les línies ferroviàries que li arriben amb una dècada de falta d'inversions, amb material que estem parlant de la modernització del ferrocarril que està produint sobre els anys 50, per tant és material que ja és obsolet, i comença a iniciar una sèrie de millores. Entra el 1983 amb unes unitats de tren molt més modernes que les que hi havia actualment i que permeten que amb aquesta millora d'infraestructura i aquesta millora d'aquestes unitats que són més modernes, garantir la fiabilitat, sobretot la fiabilitat del servei. Després començaran tant les millores a donar uns fruits en el que és l'augment de freqüència del servei. Però en aquell moment hem de veure que el que fa és realment garantitzar, perquè en aquell moment un anava a buscar el tren i no sabia si podria arribar a destí. Per tant, aquesta fiabilitat era la que era necessària. Aquesta adquisició de trens són les sèries 111-211, 111 per la línia del Vallès i 211 per la línia de Llobregat-Anoia. Va invertir, com dic, en la modernització de l'infraestructura, però no només aquí, sinó que va obrir nous ramals. El 1984 es va obrir el ramal de Bellaterra fins a la Universitat Autònoma i el 87 el ramal de mercaderies que unia la capital del Bages, Manresa, amb la mina de Sallent. Per tant, allà teníem les explotacions mineres del Bages que havien sigut tancades el 1973 que tornaven a tindre aquesta explotació minera. Al final, arriben els anys 90 i ens donem compte que a nivell europeu aquesta potassa que tenim al Bages és una potassa única i que la vol tot el món. Per tant, va ser una aposta de futur per part de Ferrocarrils que a data d'avui continua donant els seus fruits. Per tant, els canvis més rellevants que us he citat són la rehabilitació de les línies ferroviàries, que va fer infraestructura, va fer material mòbil i això va permetre millorar tant la seguretat com el confort. I aquí entra tota la regularitat del servei. Introduint noves unitats més modernes, modernitzant la infraestructura, dotant-la, desdoblant-la i dotant-la de bloquejos més moderns. Per tant, no estem supeditats només al bloqueig telefònic que hi havia inicialment, sinó que ja anem a enclavaments electrònics de primera generació, sí, però primers enclavaments electrònics. I així mateix, el que us comentava abans, no? Construeixen nous traçats, la Universitat Autònoma, per exemple, i el de Mercaderies Tercerim. Per tant, al final, Ferrocarrils aquí, quan entra, té un punt d'inflexió en tot el que és la història d'aquest transport ferroviari a Catalunya, que estava a punt de desaparèixer i que comença a millorar i comença a repuntar, comença a reflorir. Aquí tenim un detallet de les primeres proves de la unitat 111, l'estació de les Planes. He de dir que és una unitat molt divertida de portar. Jo que he tingut l'avantatge de poder-la portar, és molt divertida. Malauradament d'aquestes només en queda una ara mateix. La que veieu a la fotografia
tan molt rebuscada, perquè precisament és la que s'ha preservat com a patrimoni històric de Ferrocarrils, un cop va ser retirada el 2014 del servei. Aquí entrem una mica en la modernitat. Ferrocarrils de la Generalitat, com hem comentat, comença amb les millores de les infraestructures, comença amb la millora del material i triga 15 anys en posar tot allò que rep i que estava en tan mal estat en condicions de donar un servei de qualitat i eficiència. Això sí, l'ADN de Ferrocarril sempre és el mateix. S'ha d'adaptar a les necessitats de la població. No és tindre un ferrocarril perquè sí, sinó que aquesta adaptació a les necessitats ha de ser una evolució constant. Per tant, el 96 es posen en marxa el metro del Vallès. Això representa una millora del servei molt important. Passem a oferir un servei de 30 a 2 minuts en el servei urbà i es passa a oferir un servei en el suburbà de 12 minuts que connecta les ciutats de Sabadell i Terrassa. Estem parlant que en aquella època el recorregut sencer tant a Terrassa com a Sabadell comporta 40 minuts. En aquella època l'increment de trànsit ja feia que tinguéssim aquestes cues que són l'entrada a Barcelona i que actualment també tenim. Per tant, el ferrocarril es converteix en una eina d'entrada molt més eficaç que el vehicle privat. El 97, una mica més tard, entra el metro del Baix Llobregat, que amb la freqüència és similar a l'altre metro del Vallès. Els trens circulen cada 6 minuts fins a Sant Boi i el servei de rodalia també va millorant. Es posen en circulació noves unitats, es suprimeixen molts passos a nivell, aquella línia tenia molts passos a nivell, i es renova tota la infraestructura, estacions, enclavaments, etc. No? Fins al seu desdoblament, molt més tard, ja veieu que les inversions no paren per part de Ferrocarrils, que es dona el 2008 amb el desdoblament de Sant Boi, de la línia entre Ardega i Olesa de Montserrat. Per tant, tenim tot aquell tram que abans era via única, desdoblat des de Sant Boi fins a Olesa de Montserrat, íntegrament per Ferrocarrils de la Generalitat. Es creen noves estacions a soterra, aquelles estacions per la traça urbana passava per mig de la població. Poblacions importants en creixement molt important, com era Pallejà, com era Sant Andreu de la Barca. El 2008, un cop s'acaba el desdoblament, entrem a entrar als metros comarcals. Per tant, aquest servei a la línia de Llobregat-Anoia passa a ser de 4 minuts a Sant Boi, entre Plaça Espanya i Sant Boi, i de 7 minuts entre Plaça Espanya i Martorell. Per tant, molt similar al que era la línia del Vallès. I a la rodalia, que abans també hi havia trens cada hora o hora i mitja, passem a tindre trens cada 20 minuts amb la Teresa i Igualada. Per tant, la millora del servei es veu evidentment. A partir d'aquí, el 2003, Ferrocarrils de la Generalitat, com he comentat abans, posa en funcionament el Cremallera de Montserrat. És un projecte que va tindre moltes dificultats. S'havien d'estudiar diversos traçats. Aquests traçats tenien moltes discussions, conselleria, de tot. Aprofitem el vell, el nou... Al final, aquest veu la llum. Aconsegueix veure la llum el 2003. Juntament amb els funiculars de Sant Joan i Santa Cova i així el telefèric, l'EI, és el conjunt que dona accés al monestir de Montserrat. En aquell mateix any, Ferrocarrils a més assumeix l'explotació d'un petit ferrocarril turístic a la Pobla de Lillet. Aquest ferrocarril era un ferrocarril miner, originàriament transportava el ciment de la fàbrica que hi havia a Castellar de Nuc i el portava fins a l'estació de Bordeu per traspassar aquest material cap a la via de la Companyia General, de la qual pràcticament queda les últimes estacions, només vestigis, molt poquet traçat. Assumeix aquest carrilet, no el puc anomenar carrilet perquè té una via inferior encara al carrilet, per tant es converteix en el tren turístic d'inferior ample de tota la península. És inaugurat el juliol del 2005 i és una dinamització totalment turística de la població de la Pobla de Lillet i d'aquelles contrades. Hem de recordar que llavors ja estem al segle XXI i encara estan en pagesia i amb molt poc turisme. Encara que tenien un superreclam com són les Fonts del Llobregat. 2005, a més, la Generalitat assumeix la línia Llei de la Pobla de Segur. Aquesta línia és una línia que per part de l'ens estatal, en aquest cas ja hi era el DIF, passa a ser segregada de la línia principal, o sigui, del que és el catàleg de xarxa, i malauradament
anava al seu tancament, la nova finalitat. És aquí on es traspassa la Generalitat de Catalunya. A partir d'aquí s'encarrega l'explotació ferrocarrils de la Generalitat. El 2005 s'ha de renovar tota la infraestructura, des del quilòmetre 1 fins al quilòmetre 89, o sigui, la pròpia estació de la Pobla de Segur. Per tant, s'inicia una sèrie d'obres, una sèrie de millores, que incorporen que és millorar tot el traçat, i ara culminen el 2016, on el 2016 reben les primeres unitats de tren ja encarregades per ferrocarrils, noves unitats 331, a nivell, són unes unitats que el que permeten és millorar tant l'eficiència en el servei com reduir el temps de viatge. Per tant, passem a tindre un temps de viatge de l'explotació de línia que abans era de pràcticament 2 hores, a tindre 1 hora 35. Per tant, avui dia arribar de Lleida fins a la Pobla de Segur és 1 hora 35. És un temps suficientment competitiu com per poder enllaçar la capital del Segrià amb la capital del Pallars Jussà. Bé, aquell mateix any, a més, posem el 2016, es posa en marxa aquell tren històric que ja havia circulat per aquella línia, que és el tren dels Llacs. Aquest tren dels Llacs, que té un atractiu turístic, que jo diria que no us podreu perdre. Això sí, per demanar bitllet haureu de fer cua, perquè ja em sembla que aquest any el tenim pràcticament exhaurit. És un tren que és el seu índex de cobertura és dels més grans de ferrocarrils. I bé, ja entrem en aquests 160 anys d'història. Ferrocarrils continua sent un motor de la xarxa ferroviària entre totes les modalitats de negoci, tant ferroviari, un cop entra la liberalització del sector ferroviari, entra com a empresa a tot el servei de mercaderies, a la via ampla. També dintre de les mercaderies incrementa el seu transport de mercaderies des de la factoria Seat de Martorell. Per tant, el que fa és reduir la contaminació per part d'aquests camions que abans transportaven els cotxes, que amb el ferrocarril era molt més eficient. A més, contribueix a disminuir els col·lapses que hi havia en els accessos a Barcelona. Per tant, en aquest camp, Ferrocarrils participa de la creació de diverses entitats, una és l'Autometro, que és la que baixa els cotxes per la via mètrica, i després Cargometro, que per la via ampla, amb aquesta liberació i liberalització que us he comentat, el que fa és baixar els recanvis amb uns trens blocs fins a la fàbrica de la zona franca, entre Martorell i la zona franca. Per tant, incrementa la competitivitat d'aquestes empreses. Incrementa també la sostenibilitat d'aquests transports perquè les emissions de CO2 a l'atmosfera continuen baixant. Per tant, Ferrocarrils té aquest ADN. Després, en el camp dels serveis turístics, a part de recuperar el tren de la línia de la Pobla, ofereix diversos paquets turístics, com hem comentat abans, amb tot el tema de les estacions de muntanya, que van recuperant i es van modernitzar i al final contribueixen a ser un eix vertebrador de l'economia catalana d'aquelles contrades, que si desapareixen tornaríem a estar en aquell segle XIX on l'únic que tenia era la Pallissia. Entrem en reptes de futur, aquí només faig una passada. Ferrocarrils sempre ha continuat apostant pel futur. Els projectes els coneixeu, són projectes que són principalment l'aeroport, una línia nova que connectarà a l'aeroport del Prat en Barcelona. Aquests serveis s'oferiran 10 trens també nous, directament comprats per ferrocarrils i operats per ferrocarrils, i amb una freqüència de pas de cada 15 minuts. A banda, com hem comentat, s'assumirà la línia de Lleida-Manresa i aquí es connectarà Lleida i Manresa amb més serveis diaris. Per tant, entre Lleida i Cervera s'incrementen de 6 a 12 i de Lleida-Manresa de 3 a 5. Es posa també en estudi i es porta ja a terme l'execució de la primera fase del tram del Camp de Tarragona, que ha d'unir Cambrils i Vilaseca i que en un futur ha d'arribar fins a la capital, fins a Tarragona. I es posa en estudi el desdoblament del túnel de Vallvidrera. Fins a Sant Cugat s'ha de crear un nou túnel, de tal manera. Per què? Perquè la línia Barcelona-Vallès actualment està totalment saturada. Saturada és que no pot donar més de si, el servei no dona més de si. Per tant, aquest desdoblament permet
que aquesta línia sigui, es reparteixi aquest passatge i per tant podem tindre una major capacitat. Es doblaria la capacitat de connexió entre Barcelona i Sant Cugat. Després tenim el que ja heu vist a les notícies, l'ampliació de l'L8 per connectar la xarxa de Llobregat-Anoia amb la línia del Vallès. I aquests són els projectes que tenim de futur. Això implica una gran inversió, destinar una sèrie de recursos molt importants. Per tant, al final Ferrocarrils el que està fent és tornar a aquells inicis en els quals sempre inverteix, sempre busca aquesta adaptació a les noves necessitats i les busca a través de convertir i vertebrar el territori de Catalunya i convertir Catalunya en un referent de tot el territori europeu a nivell de transport. I bueno, fins aquí hem arribat. Ferrocarrils estem treballant per afrontar reptes de futur, que ja heu vist, que enfoquem molt transversalment, que busquem sempre la recuperació del territori. No ens oblidem de la nova tecnologia, no ens oblidem de la descarbonització, de la nova mobilitat. Volem integrar-ho tot. Per tant, tots aquests projectes que tenim en marxa, que tenim planificats, han de contribuir a millorar la qualitat de vida de tothom, de tots els ciutadans, i a més a fomentar el desenvolupament de tot Catalunya, fent-nos un territori sostenible i capaç de convertir-nos en un referent del sector. I bé, fins aquí. Molt bé. Sí? Bueno, obrim un petit debat i podeu fer unes quantes preguntes, si voleu. Qui? Jordi? Sí. Jo voldria preguntar si en totes aquestes absorcions que feu de línies que eren de DIF i de Renfe, els personal que provenim de Renfe i de DIF i els privats mantindrem la possibilitat de viatjar amb els nostres títols de transport o bé no podrem pagar, però no podrem viatjar amb aquesta línia tal com viatjàvem amb elles fins ara. A veure, en principi, vostè sap que a nivell ferroviari tenim els convenis per poder viatjar entre empreses. Llavors, el que sí que tenim clar és que el servei ferroviari de Ferrocarril, que és el mateix servei ferroviari que té Renfe i Adif. Per tant, l'únic que no entra en els avantatges que són els trens turístics. Per tant, aquests trens turístics que nosaltres tenim, encara si en trens i si en ferrocarrils, no entrarien dintre d'aquest paquet. Però sí que és cert que la resta sí. Però entenem també que això ens passa amb el servei d'alta velocitat. No? El servei d'alta velocitat a tots els ferroviaris tampoc ens entra. Però la resta de línies, de rodalies, això, com van amb els convenis, si no conveni, hi serà. No hi ha voluntat de trencar aquestes condicions. Jo que els privats mantinguessin les mateixes prestacions que teníem el personal com quan érem actius, que ara se'ns nega. I voldria que si pogués haver-hi una taula de treball en aquest sentit, els drets que tenen els privats de Renfe i Adif, i suposo que recíprocament els de Ferrocarrils de la Generalitat, es mantinguessin amb les mateixes condicions que quan érem personal actiu. Actualment, el que dic, vull dir, al final tenim aquests convenis, al final amb els jubilats Renfe dona els seus avantatges o Adif els seus i Ferrocarrils els seus, o Ferrocarrils, per exemple, els seus jubilats tampoc tenen accés a la xarxa principal, llavors això estaríem parlant d'un conveni més gros. No obstant, jo m'apunto aquesta referència i jo personalment li prometo que la llum. Jordi, suposo que estàs parlant de la nova empresa que s'estarà fent el 2024, no? Que suposo que com va passar l'any 76, que els companys de Ferrocarrils de Generalitat parlava, que van pactar unes clàusules de seguretat, no? Que els treballadors que estiguin a Rodalies en aquell moment, no? Que vulguin treballar-se, podran anar-se treballant durant uns quants anys, el que vulgui promocionar, vulgui tornar a l'empresa de Renfe i el que no vulgui entrar en aquesta nova empresa no tindrà un post de sèries. El tema de jubilar-se que quedarà totalment igual, fins ara, el que jo sé. Sí, m'ha agradat molt la introducció que heu fet. Penso que coneixeu prou bé, diguem-ne, molt bé
ferrocarril a Catalunya amb tots els seus desplaçaments i penso que és important, o sigui, el ferrocarril, igual que la bicicleta, són uns instruments molt antics però a la vegada molt moderns i molt sostenibles. I una altra característica interessant per mi és que el ferrocarril neix i l'automòbil dispersa. O sigui, l'empastifada d'urbanitzacions dels 100-600 i la parcel·la de l'urbanització es va produir, diguem-ne, no s'hagués produït mai amb el ferrocarril. Perquè al ferrocarril tenim uns exemples molt clars, que és doncs, a la Garriga, el modernisme a la Garriga es fa al costat mateix de l'estació, o bé doncs, el ferrocarril de Montgat, Tiana, ferrocarril i un tramvia per anar a Tiana i per anar a Argentona. El que vull dir és que en aquest sentit és molt interessant doncs, tota aquesta força que estem fent en el ferrocarril fa 75 anys que va començar, però en qualsevol cas és tremendament modern i molt sostenible i per tant molt bé aquest treball que esteu fent a nivell de transport públic. Però jo volia referir-me amb el cas de Mataró. Coneixeu, suposo, molt bé que a partir del temporal Glòria el Col·legi de Geòlegs de Catalunya va dir que era urgent i era molt interessant i que era urgent, ho repeteixo diverses vegades, perquè així ens ho deia, traslladar el ferrocarril de la costa a l'interior. Aleshores, doncs, això coincideix amb el que ja va dir Miquel Viada al moment de fer-ho, va dir, no podíem posar per l'interior, però el govern d'Espanya va dir no, haurem d'expropiar, tindrem massa problemes doncs, a la costa. Ara, quan es planteja aquest tema que diuen els geòlegs cap a l'interior, Renfe actua de la mateixa manera doncs, que va actuar el govern de l'Estat fa 75 anys, que va dir no, ens portarà massa problemes a la línia de la costa i ho mantenim, tot i que el Col·legi de Geòlegs doncs, diuen que no. L'Ajuntament de Mataró, en comptes d'estar en la línia del Col·legi de Geòlegs de Catalunya i d'haver fet aquest aniversari amb les diferents conferències que van fer, haver promogut d'una manera clara, diguem-ne, l'alternativa del trasllat cap a l'interior i haver fet cas en el Col·legi de Geòlegs, ha actuat d'una manera absolutament contrària. No vol ni sentir parlar del trasllat, és més, encara doncs, vol invertir molts diners en una nova estació a la línia de la costa. Bueno, és una mica desesperant aquesta actitud. Potser caldrà, ja hem comentat que ara potser s'acaba ja aquest aniversari, potser haurem de fer un contraaniversari perquè, escolteu, és que el Col·legi de Geòlegs no va dir cap mentida i són prou competents com per dir anem cap a l'interior. Que això suposaria, a més a més, un canvi interessantíssim per a la comarca del Maresme i una força pedagògica extraordinària a l'hora d'unir i d'entendre el territori com un sistema i no com una suma de municipis abranyats. Acabo amb això, però el que vull dir és que és molt interessant tota l'explicació que heu fet, però voldria saber la vostra opinió sobre aquest tema concret de la línia de la costa, en el cas del Maresme. A veure, jo entenc que és cert, vostè diu que el Col·legi de Geòlegs ha dit això i jo entenc perquè ho diu ja en els seus inicis, el 1898, la línia ideal que era per l'interior, però ja ha expressat vostè també les dificultats que va expressar l'Estat. No? Però també entenc que al final, en Renfe, com ha dit, són les empreses que tenen suficient coneixement i experiència com per saber com afrontar aquests reptes que té la línia del Maresme. Si la mantenen directament per la línia de la costa, per l'actual línia, és perquè tenen segur, i això ho dic, n'estic segur, solucions que aportaran una millora al servei. I jo crec que no és en va, ja fa un temps ençà, que anàvem. És cert que tots hem patit amb la Glòria, no ens hem d'enganyar. Ferrocarrils també va patir molt amb la Glòria i després va patir amb el Filomena. Si no me'n recordo malament era Filomena, potser m'equivoco, però va ser l'any següent. És veritat que no estem preparats i que hem de preparar el ferrocarril per a aquest canvi climàtic que ens està abordant. Són unes situacions que quan es dissenyen aquestes línies no estan sobre la taula perquè eren condicions que no es donaven, es donaven molt eventualment. Per tant, ara a les noves construccions doncs són situacions que s'han de tindre en compte. I tant ferrocarrils com tant Adif o Renfe que és l'operador, jo crec que aquesta situació les tenim molt assumides, que les tindrem molt més sovint i en som plenament conscients a l'hora de fer totes les reformes i restauracions que es fan a les línies. Sí. Sí, no. Sobre el tema aquest de la línia de la costa i de l'efecte de la
partir de joves, el que diu és que la pujada de nivell del mar acabarà afectant la línia de la costa i cada cop de manera més greu. No? El que passa és que no serà només la línia de la costa. La línia de ferrocarril de la costa serà tota la costa catalana que serà afectada. De fet, es veurà afectada totes les costes de tot el món. O sigui, el problema és molt més gran que el de la línia de Mataró. El problema és global. I això no se'n té la consciència clara. O sigui, pràcticament tots els deltes del món patiran i molt. Hi ha deltes enormes, I és pràcticament segur que si el procés no inclús hi ha científics que diuen que ja el procés és pràcticament irreversible. Però bé. Bueno. Llavors, se'n van tots a la línia de Mataró. Molt trasllat cap a l'interior. Tornant a la línia de Mataró, que és el problema que preocupava, el problema també té la seva història. És a dir, als anys 60, quan es planifica la xarxa d'autopistes de Catalunya, també està un estudi, no arriba ni a un projecte, és un estudi de traslladar la línia de la costa a l'interior. Quina és la diferència? Que la xarxa d'autopistes s'aprova i es fan les reserves urbanístiques perquè aquesta xarxa es pugui construir i amb el temps acabar construint pràcticament tot. Només ens queda el quart cinturó i això, que inclús no està clar ni que calgui construir-ho. El problema és que aquell estudi que no arribava a llevar un projecte de trasllat de la línia del Maresme a l'interior es va posar en un calaix. I ningú es va preocupar de fer ni la més mínima reserva urbanística per poder-ho arribar a construir en el seu moment. Què passa? Que tots coneixem el Maresme. O sigui, si ara hem de passar la línia de ferrocarril a l'interior, hem de construir un túnel de 30 quilòmetres de Barcelona a Mataró. Això només per traslladar el tram de Barcelona a Mataró. Segurament, si volem continuar-lo més amunt, el túnel ja hauria de ser de 60 quilòmetres si es vol arribar fins al baix. Segurament hi ha alguns trams que no caldria que fos túnel, però són poquíssims trams. Per què? Perquè ningú va fer cap reserva urbanística per poder-ho fer en superfície. Però hi ha versions europees que no parlen de posar un túnel, sinó una altra manera, diguem-ne, de poder fer. Com? Les cases hi són. Bueno, transport. No ho conec, Vull dir, ja li asseguro jo que si no es fa amb un túnel és pràcticament impossible de fer. Bueno, una altra pregunta. I això què vol dir? El problema és que són molts diners. Hi ha un projecte per fases i igualment fent-ho per fases seria caríssim. Ara, també crec que s'haurà de fer, Molt bé, gràcies. El patrimoni històric de la freqüència de la Generalitat, a part dels granotes, ja ha pensat de restaurar algun més per posar-ho en estat de marxa? A veure, ara mateix el problema no és restaurar, perquè en estat de marxa també està la Zenonza. La Zenonza va retirar el servei el 2014, és un tren històric que es va retirar en estat de marxa. El problema que tenim és l'evolució de totes les qüestions, el que són les normatives de seguretat. I al final Ferrocarril fa un esforç molt important en coordinació amb el Departament de Cultura per poder portar a terme la restauració del tren Granota, que és un tren emblemàtic, és un tren, a més, molt identificatiu, amb l'ADN de Ferrocarrils, perquè va ser construït, com us he dit abans, als tallers de Sarrià, pel propi personal que allà treballava. No? Però, evidentment, actualment no hi ha cap normativa actual que ens empari en la circulació de trens. Per tant, què ens diu ara mateix la normativa? Cada ens assumeix aquests riscos. Això és molt complicat de gestionar. Quan tens una línia ferroviària que no està dedicada només a la circulació dels trens històrics, està dedicada a donar un servei públic. Per tant, aquest servei públic té aquesta prioritat. No vol dir que des de Ferrocarrils es negui a poder fer circulació, sinó que dintre d'aquestes intentem poder vehicular de la millor manera possible tota aquesta normativa de seguretat per poder posar en circulació aquests trens en les condicions que actualment ens permet la normativa. Això és un esforç titànic i és molt difícil de fer amb tot el material. Per tant, intentem buscar allò representatiu i continuem amb aquesta línia. Però, torno a repetir, hem preferit d'una manera donar aquest patrimoni, no tindre
el patrimoni aparcat o tindre'l en una cotxera que no estigui de cara al públic, que el públic no el pugui disfrutar, perquè no és l'estratègia que nosaltres des del patrimoni històric de Ferrocarrils volem liderar, sinó que preferim fer una primera restauració, encara que sigui només per la seva exposició, i poder donar aquest valor al públic. Tot aquest material que resta a Ferrocarrils de la Generalitat i que actualment està a la Via Mètrica o està a les naus que tenim al Vallès, que són visitables, aquest material està en condicions de poder tornar a fer una restauració i poder estar un altre cop en estat de marxa. Què vol dir això? Vol dir que poden tornar a circular les motores de vapor amb carbó? És molt complicat. Molt complicat. Hi ha normatives antiincendis. A data d'avui és molt complicat coordinar la seguretat, no només la seguretat ferroviària, sinó totes aquestes normatives, que a data d'avui, si tinc un pla alfa a nivell màxim, no puc encendre una barrocoa en un puesto de barrocoas. Pues imagina't una locomotora de vapor circulant per tota la xarxa, com circulaven abans. És molt complicat. És molt complicat. I això no és una cosa només de Ferrocarrils, sinó que ens afecta a tots els ferrocarrils. Una pregunta més. Ja que sou del tema del patrimoni, aniria bé que l'Ajuntament de Mataró entengués d'una vegada que hauria d'haver-hi una maqueta de la Mataró, la màquina del tren del ferrocarril, amb algun punt de Mataró, tinguem en compte l'aniversari que s'ha produït. Vull dir que ja seria hora que l'Ajuntament de Mataró entengués que com a referència històrica i com a interès, diguem-ne, per la connotació que hi ha, doncs posés una maqueta de la Mataró davant de la nau Gordils, que podria ser un element, diguem-ne, interessant a l'hora d'explicar tot el procés, diguem-ne, del ferrocarril, o que en un altre punt de la ciutat de Mataró. Però jo penso que no estaria malament que l'Ajuntament de Mataró entengués una vegada que hauria de fer una cosa d'aquestes. Molt bé. Si us sembla, tanquem aquí la conferència. Donem les gràcies a Marc. Si vol parlar amb Ricard. Amics, en el decurs de la sèrie de conferències que hem fet en el transcurs de tot l'any passat i aquest començament d'any, en primer lloc el que hem de fer és agrair a l'Arxiu Comarcal del Maresme i al seu director les facilitats per donar-nos a Xapluc d'una manera constant en aquest local. Dos, tenir un conferenciant com el que tenim avui, Marc Rodríguez, és un goig poder-lo sentir. En poc menys d'una hora ens ha fet un ampli dibuix de tot i quan té els ferrocarrils de la Generalitat i, evidentment, ho ha fet d'una manera que ens ha distret, ens ha fet seguir d'una manera però molt suau, però dolça, tot el que ens explicava. No ho aconsegueix tothom, ell sí que ho ha aconseguit. I finalment, punt 3, em sembla que ho he explicitat més d'una vegada, una de les preocupacions que teníem era que amb 175 anys del tren no tinguéssim una medalla commemorativa. Sembla, i això va ser evident, les entitats potents per poder-ho fer amb tot el goig no s'hi van atrevir i una entitat modesta i petita com la nostra va fer la medalla del 175 aniversari. Medalla que ara entregarem a la nostra conferenciada. També el llibre El primer ferrocarril de la península, el Barcelona-Mataró. Gràcies. Un moment de res, sisplau.
És que m'he oblidat d'una cosa. Convido del regidor que no dirà res més perquè no es repetirà. Només d'una cosa, i sempre dic el mateix, però que m'encanta dir-ho. Doneu-vos que quan es fan coses tan interessants com aquesta, es respongui amb l'assistència. Superagraït, moltes gràcies i un altre aplaudiment.